Ja. Bij Klaas. Nog steeds in die keer. Θα αφήνω μη και με χιλιάρκα τα ρούτα. Tanto coche. Coche. Va, somi. Venga, Diego. Diego. No, creo que está ahí rapidez, ¿no? Sí, eso sí. Digo, bote, ya está fila de ingeniería. Fíjate a ver, fíjate a ver. Ya, ya, ya. Pasa, pasa, pasa. Pasa todo, chus. Thank you.
Anem a 48, just abans de pujar. Sí, sí, no, i... perquè l'últim que vaig fer-ho, anava com a 80 o 38 hores. Per això, és que no te... pensa que comença baix, un pèl abans. Sí, sí, sí. I a més que res tant que m'ho veig. Sí. Ja l'has cagat. Ja veig prou dificultat. Ai... No, no, i mata molt, aquesta rampa, que és repetxo. Notes, notes, ja t'ho dic. Perquè només que pugis allà, ja pugis a més de 40, ja... Ja t'he vist, que anaves molt. Espera, espera, que encara falta. Sí, Parenza. Ja vinc, ja vinc. Thank you.
Ah! Ha fet com, eh? Ja t'ho dic jo que ha fet com, eh? He portat a 48, anàvem a 48 just abans de pujar. Tu què, un ratll de clàssic o què? Ah, això sembla. Però que has vist abans? Jolín. Això, què són els Kudo? Ah! De l'Estrada. Me gusta. Sí, oh, m'agrada. El dia vaig veure un Kudo i què podem dir? Mira, mira el cotxe, vaig. Aquest sí que era el zero, ja. O sigui, jo a partir d'aquí, què vols que et diguin? Pararia a fer fotos, eh? Sense por. Eh? Sense por. Tu no tenies un R5 Turbo? Jo el tinc. Pues ja saps de quin peu caça, aquesta. Ja. Vinga, adéu. Adéu.